Sí, la Veronese Experience és molt xulo, perquè és una persona molt humil i des de que la seva humilitat te n'adones de la seva saviesa. No? Sí, és un director molt tranquil, no perd mai els nervis, mai s'enfada i és pures ganes de que ho facis bé, de que estiguis tranquil, de que disfrutis, de que no et culpis. Al minut 1 estàvem tots drets dient el nostre text i llavors això t'obliga a no pensar gaire en el que estàs fent i anar-hi i fer-hi. L'obra és frenètica, el procés ha sigut frenètic, però ja està molt bé això, perquè clar, la part dels pensaments la deixes una miqueta fora. Ja estem aquí, vinga, va, fes-ho, va, surt, hi ha gent que t'espera. Perquè és un tio que t'exigeix ser, saps? I ser de veritat, i proposar, i... Les premisses són claríssimes, nosaltres no estem actuant en cap moment pel públic. Però a la vegada és la manera de ser més respectuosos amb el públic. Som 6 persones que estan tancades dins d'una habitació, la quarta paret és absoluta quarta paret, jo hi ha molts moments que estic totalment d'esquenes, asseguda, totalment de perfil, parlem cap enrere. Però clar, és que la concentració que requereix això és brutal. Si tu estàs dintre el teu personatge i has d'estar super al loro del que està passant al teu costat, com a la vida mateixa, no? Sí, i no hi ha cap gag servit, totes les coses, i si fan gràcia bé, si no també. La comicitat hi és i fa moltes gràcies les situacions, però realment el que està passant és un drama. I és molt interessant, és molt xulo, sí.